Hola a tothom i benvinguts a aquest especial del Cardedeu Informatiu. Avui és dijous 29 de març i s'està fent vaga general en tot l'estat espanyol. A Televisió Cardedeu, amb motiu d'aquesta vaga general, hem volgut sortir al carrer i fer aquest informatiu gravat, en part per mostrar quina és la situació que s'està vivint durant aquest matí de vaga general. Com hem vist en les imatges del principi, els cardedeuencs han sortit al carrer per defensar els seus drets davant les retallades i reformes que s'estan produint en tot el país. Però per saber més a fons com s'està vivint aquesta situació de vaga general, aquí a Cardedeu teníem nosaltres en Luc Luquetti, membre del comitè de vaga de Cardedeu. Hola, Luc. Hola, què tal? Com s'està vivint, quina és la situació que hi ha ara mateix aquí a Cardedeu amb aquesta vaga general? Bé, des del comitè de vaga de Cardedeu vam fer una crida a que vinguessin els veïns i veïnes. Avui a les 8 del matí aquí a l'estació de tren hem fet una petita concentració repartint informació a la gent que passava pel carrer. Després hem fet un petit tall simbòlic de la carretera i després hem vingut cap aquí, que era com la segona convocatòria, que era a les 9, aquí a la plaça de l'Església, i doncs seguint una mica, difonent el per què sortim al carrer i quina és la situació de la reforma laboral, que de fet la situació que ens trobarem és de precarització del mercat de treball encara més del que estava, temporalitat, acomiadament quasi gratuït, indefensió per part del treballador davant de l'empresariat, I creiem també que l'excusa de que crearà llocs de treball és errònia, perquè realment si la gent no té poder adquisitiu, l'economia no es mourà, llavors realment, vull dir, estem en un atzucac amb aquest tema de reforma laboral i no creiem que sigui una alternativa per crear llocs de treball. I com a membre del comitè de vaga, com s'ha organitzat tota aquesta vaga general? Bé, es van fer diverses reunions prèvies, una reunió prèvia amb col·lectius d'aquí de Cardedeu que teníem ganes de moure alguna cosa pel dia 29 i després es va fer una assemblea oberta a la plaça de l'Ajuntament per convidar veïns i veïnes. Es va aprofitar aquell dia, aquella mateixa jornada, per repartir informació a les persones que passaven pel carrer convocant per aquesta vaga, i també s'ha contactat amb la Unió de Botiguers, ells van saber quina era la nostra posició, creiem que havien de donar suport i ser solidaris davant d'aquesta mobilització perquè afectarà a un gruix important de la població de Cardedeu, i llavors fins al dia d'avui, que ens hem trobat aquí. També, ja per acabar, aquest comitè de vagues és el primer cop que es fa aquí a Cardedeu o ja s'havia fet en altres ocasions, en altres vagues generals, com per exemple la del febrer? L'última vaga general no es va mobilitzar aquí a Cardedeu. La gent de Cardedeu que ens vam mobilitzar per la vaga ens vam concentrar sobretot a Granollers, i aquest any pensàvem que no, que ens havíem de quedar al poble, que ho havíem d'explicar als nostres veïns i veïnes, i per això vam pensar que organitzar-nos sota aquest paraigües del comitè de vaga, on tothom hi pogués participar, col·lectius i entitats, doncs era una bona fórmula i així ho hem fet. Doncs moltes gràcies, Luc, per haver vingut aquí a explicar-nos quin és el desenvolupament d'aquesta vaga general durant aquest matí. I ara sí, comencem amb el bloc de notícies relacionades amb aquesta vaga general, perquè les accions relacionades amb la vaga ja fa uns dies que s'estan produint aquí a Cardedeu. Justament ahir, dimecres, per exemple, els instituts de Cardedeu van sortir al carrer a fer les classes. Diversos espais públics del poble es van transformar en aules durant una estona. Gairebé a les 12 del migdia i els alumnes de l'Institut del Suí baixaven amb les motxilles i els llibres a l'exterior. Els llocs triats per fer les classes van ser la plaça Joan Alzina i l'entrada de la biblioteca municipal. Els alumnes van fer la classe que tocava a l'hora corresponent fins a l'hora de pujar a l'institut. Estem aquí amb els alumnes de segon de batxillerat, venim a fer una classe al carrer. Venim a fer una classe perquè els alumnes de segon de batxillerat pues, estudien, aprenen, treballen, però venim a fer una classe a l'hora i a protestar, perquè estem en desacord amb la situació que s'està produint en els darrers temps en relació als serveis educatius, no, a l'educació, però també a altres serveis, a les retallades que s'estan produint en general.
I bueno, doncs la nostra petita protesta és sortir al carrer i fer la classe al carrer. Aquesta acció es va dur a terme com a protesta per la reforma laboral. Per aquest motiu, els acompanyaven pancartes fetes pels mateixos alumnes reivindicant que s'aturin les retallades. El Pla de la Calma va ser un dels jocs escollits per parlar sobre la vaga general, més bé per informar sobre aquesta. Blanca Ribas i Lulu Cati van ser els convidats que van assistir per informar. Ja fa dies que s'està escalfant motors per preparar la vaga general del 29M, una vaga general que respon a les reformes laborals que s'estan fent des del govern d'Espanya. Tu fins ara, si entre comilles et feien desenvolupar, jo parlo dels llocs... Inestabilitat i precarietat laboral extrema, acomiadaments fàcils i barats, indefensió absoluta davant abusos empresarials i pèrdues de lloc de treball. Són algunes de les conseqüències que, segons molts, portarà la nova reforma laboral. Per aquest motiu, l'advocada laboralista i responsable de la Secretaria Jurídica de la CGT, Blanca Ribas, va ser l'encarregada d'explicar més a fons els motius de la vaga. Estabilitat en el món laboral no és massa. Llavors, bueno... A part, és un contracte que té... Però Blanca Ribas també va estar acompanyada per Lulu Cati, membre del sindicat Cos i Treballador Públic. Durant la xerrada, els assistents van poder intervenir per mostrar el seu desacord amb les noves reformes. Una altra cosa és que ho pateixin diferent. Estic d'acord que no pots comparar Inditex amb un taller de... I fa un moment que parlàvem amb Lulu Cati, que ens explicava quin era el desenvolupament que s'està produint durant aquest matí de dijous a vaga general. Però fa uns dies a Televisió Cardedeu van voler sortir al carrer per preguntar directament als cardedeuens què en pensaven sobre aquesta vaga general i si la farien. Faràs vaga el dia 29 de març de la vaga general? Sí. Per què? Perquè penso que d'alguna manera hem de demostrar que estem una mica enfadats amb com porten les coses. No ho sé, m'ho estic rumiant encara. És una cosa realment difícil de decidir. La cosa està molt, molt liada, però encara haig d'acabar de reflexionar-ho amb el coixí aquesta nit. No la faré perquè estic prejubilat. No la faré activament perquè estic prejubilat, però si la faré, deixaré de fer coses que puguin implicar que altra gent que vulgui fer vaga no la faci. Per exemple, agafar transport públic, no l'agafaré, perquè potser hi ha gent que vol fer vaga i, per exemple... Estic al paro, o sigui que sí. Estic al paro, sí. Estic a l'atur. Pues sí, perquè justament no treballaré el dia 29. I per què? Perquè justament el dia 29 de març el meu fill fa 5 anys i com a aniversari pues, ens anem fora. Estic pensionista, o sigui que sí. I per què? Per què? Home, perquè toca. Jo no la puc fer perquè ja no treballo, però entenc que la gent la vulgui fer. No. Per què? Perquè sóc autònoma i si, bueno, necessito els diners per tirar l'economia de la família. Jo no. I per què? Perquè crec que no és el moment propici per fer la vaga. A veure, no treballo, pero si hay que una manifestación, por ejemplo, aquí en Cardedeu, pues sí. Más lejos no puedo porque tengo que cuidar de los nietos. Pues creo que no. ¿Por qué? Porque la vida es una tontería, tal como están las cosas ahora mismo. Si fessis vaga, aniries a la manifestació? Potser sí. En cas de fer-ne, la millor solució és, ja que fas vaga, doncs, participar activament. Segurament sí. Segurament sí. No sabia que n'hi havia una. Bueno, m'ho suposava, però no sabia, no tinc informació d'això. No, jo no. Jo els follones no... A casa sí, però jo follones no... Estic d'acord, però no, jo follones no. Jo a casa. Creus que se solucionarà alguna cosa? Manifestar-se? Bueno, possiblement les mesures que s'estan prenent possiblement s'han de prendre i potser es veuen que ha hagut de prendre abans. El que passa és que lògicament, doncs, cada dia hi ha un escàndol de gent que ha posat mal calaix, de gent que ha fet servir influències, etcètera, fraus, etcètera, etcètera. I clar, això el que fa és desprestigiar la classe política i la gent de base, treballadors, gent, famílies senzilles, doncs cada dia hi ha desnonaments i tenen problemes econòmics per arribar al cap de al final de mes. Això, molta gent, hi ha altra gent que està en la corda fluixa, que els hi baixen el sou, que si treballar més pel mateix sou o per menys, que si l'empresa em paga però em paga tard,
etcètera, etcètera, etcètera. Estem vivint en uns moments convulsius, evidentment. És difícil, la situació socioeconòmica és molt, molt complicada i la vaga pot pressionar una mica, però difícilment salvar els mobles. Sí, jo crec que sí, que els polítics s'adonaran una miqueta més de que estem enfadats. El poble està enfadat perquè no es fan les coses ben fetes. Es fan sense pensar en nosaltres. No. Per què? Pues perquè els poders fàctics són els poders. El gran capital és el que tenia el bacallà i difícilment els farem canviar d'opinió. Tot i que sempre és millor fer alguna cosa que no fer res, evidentment. Crec que s'ha de fer, però que el problema realment qui mana ara mateix no està a Madrid, sinó que està a Berlín, o sigui que per molt que fem vaga aquí, s'ha de fer, per això, però bueno, no ho sé. No crec que la solucionin, no. Penso que és inútil aquesta vaga. No, jo penso que no, que això... Jo penso que no. Però bueno, si se fa la vaga, suposo que alguna cosa farem, no? Però bueno, no ho sé, és que no sé què passarà. Això de Rajoy està molt... no ho sé. Penso que no, però si no nos movemos, hay que moverse, porque si no... Lo que van a hacer es empeorarlo más, pienso, Pues ya veis cómo está todo, si hacemos huelga, ¿qué? ¿Qué hacemos? Es que si no hacemos nada, sí que no se consigue nada. Yo creo que sí, habría que hacerlo. Pero todos, jubilados, no jubilados, todo el mundo, porque todo nos afecta. El que no tenemos hijos, tenemos nietos, el que no... y todo afecta. No creo, tal como está la cosa, difícilmente. Jo crec que no, realment és que no. Nosaltres, com a població a nivell nacional de tot Espanya, som moltíssima gent, o sigui, milions de persones, dic, i hi ha molts pocs polítics. I sembla mentida que els polítics, que hi ha molt poca gent, tinguin molta més força que nosaltres, i això és vergonyós. Vull dir, per molta vaga general, o parlant malament, es fa una guerra i s'acaba amb tot, o si no, ells tindran sempre més força que nosaltres, vull dir... No, vull dir, hi haurà vaga, hi haurà molta gent que anirà a la vaga, però ells tenen molta més força que nosaltres, molta. No podrem, no podrem. És penós dir això, però és que és la realitat.